La Titaranya és una cooperativa d'habitatges i locals socials amb cessió d'ús. L'objectiu és dotar-nos d'habitatge assequible i estable, així com recuperar el centre històric de Valls, així com impulsar habitatges, locals i espais amb alt contingut social i transformador, en benefici de la comunitat i d'entitats d'economia social i solidària. Com a cooperativa de consum, volem generar energia fotovoltaica al sostre del primer edifici rehabilitat i gestionar-ne la producció i el consum des d'una comunitat energètica oberta al barri. Organitzarem sessions públiques adreçades a les veïnes del barri per explicar el model i funcionament de la comunitat energètica. En aquesta primera fase, la comunitat energètica estarà formada per les habitants dels 7 habitatges de la Titaranya i per veïnes d'altres edificis. També en formaran part les 6 cooperatives amb seu al centre històric, que formen part del Pol Cooperatiu Vallenc, i 4 associacions culturals sòcies de la Titaranya. Quan estigui en funcionament, organitzarem visites guiades perquè serveixi d'exemple per a altres barris, comunitats de veïnes i pobles del Camp de Tarragona, traspassant el coneixement adquirit a nous projectes. Amb la rehabilitació del segon edifici de la Titaranya, la comunitat energètica creixerà en noves instal·lacions fotovoltaiques que abastiran 15 nous habitatges i locals de la cooperativa, així com altres habitatges i locals de veïnes i d'iniciatives d'economia social del barri.